Nome famiglies al carrer, la vivenda es un dret. Nome famiglies al carrer, la vivenda es un dret. Nome famiglies al carrer, la vivenda es un dret. El passat 21 de novembre, tota l'atenció estava centrada en els resultats de les eleccions generals. No obstant, gran part de la població seguia amb els mateixos problemes heretats de mesos i anys de malviure amb la crisi. Convidem els veïns i veïnes del poble de Berratxó a que s'organitzen, isquen al carrer i lluiten, que no es quede ni un veí més al carrer! Un bon exemple és el cas de Carolina, una mare de família que eixe dilluns despertava amb una cita inevitable. A les 11 del matí, una comissió judicial executaria el seu desnonament. Carolina havia fet avalista del seu fill, que no poder fer front a la seva hipoteca va perdre la seva casa. Com que el deute amb Bancaixa encara persisteix, ara aquesta reclama també la casa de l'avalista. Per això, Carolina ha intentat negociar amb l'entitat bancària sense èxit. Los que están conmigo vamos tentados ya al banco, dice que han hablado con el director, dice que le han hecho todo, porque yo quería que me dejaran aquí pagando pues a la medida de lo que yo gano, un pequeño alquiler, y quedarme en la casa, en la vivienda, que no sea mía, pero quedarme a vivir. Y según de eso, que tampoco quiere el banquero. Carolina i la seva família han comptat tot aquest temps amb el suport de l'Assemblea del 15M, Safor Baidigna, i la seva comissió d'habitatge, que ha anat realitzant diverses accions per donar visibilitat al seu cas. Hem estat fent un cúmul d'accions, tots els dimecres, normalment, perquè el poble s'entere, s'incendice, i que avui estiguem tots així recolzant a la veïna, perquè es passa de tots i entre tots podem aconseguir parar el moment. Cap al migdia, la comissió judicial acudia a casa Carolina, però no pogué efectuar el desnonament perquè no tenia totes les autoritzacions per dur-lo endavant. A més, la concentració veïnal bloquejava l'entrada a l'habitatge. Se va acabar! Se va acabar! Se va acabar! Se va acabar! La paz social! Encara que plovia boig i barrals, els congregats no van abandonar el seu lloc ni tan sols quan es va anunciar que el desnonament se suspenia. Minuts després, arriba la confirmació del jutjat. El desnonament quedava ajornat temporalment. I avui hem aturat aquest desnonament perquè avui no van aturar la Carolina. Després de l'anunci, tots els congregats es dirigiren cap a l'oficina de Bancaixa de Beniarjó per dur a terme una acció de protesta. Al remat, un nou desnonament ha sigut aturat gràcies a la mobilització ciutadana. No!